Mitjana o la Meritxell Xavis, que ara les presentaré, per preguntar el que sigui després d'aquest webinar. Molt bé, el que deia, moltes gràcies per haver vingut, espero que tots i totes estigueu bé i presento l'equip que està present, part de l'equip, hi ha el vicerrector Francisco Esteban, el vicerrector de comunicació, la doctora Núria Casamitjana, que és la comissionada per la CHARM, i la senyora Meritxell Xavis, que és la project manager del projecte, el project manager del projecte global, és a dir, de la xarxa. Va ser proposada per els 5 rectors perquè ella portés el projecte. Bé, avui és un dia important per molts motius. Primer, perquè, com tothom deu saber, la notícia ha sortit ja a la web. Per sort comencem, per fi, comencem a recuperar una mica la normalitat a casa nostra, a la universitat. Avui hem pogut arrencar la fase 2 del nostre pla de desescalament, no la fase 2 estatal, la nostra interna, i es pot veure a la pàgina web aquest programa o aquest projecte de desescalament intern i el que això suposa. Entre avui i demà podrem ja arrencar. Avui es fan tasques organitzatives de senyalització i demà els investigadors dels laboratoris crítics podran entrar a la universitat. Per tant, esperem anar recuperant el més ràpid possible la nostra normalitat. Torno a la CHARM. La CHARM és una iniciativa per dissenyar el futur de l'espai europeu universitari cap allà al 2030, aquest és l'objectiu, i la CHARM és una de les 17 aliances a nivell europeu que impliquen 115 universitats seleccionades per la Comissió Europea en la primera convocatòria en la que es van presentar 54. Nosaltres som coordinadors d'aquesta aliança, la CHARM EU, la Universitat de Barcelona és la coordinadora, que en formen part el Trinity College, la Universitat d'Utrecht, Montpellier i et veus l'Oran a Budapest. I nosaltres que som el coordinador. En el 2020, la idea era, ja veurem què succeeix, però en principi el projecte va en marxa, es finançaran 24 aliances més, o sigui, unes 300 universitats més, per tenir en el futur uns 40 consorcis europeus en total. Els 17 que hi ha, més 24, uns 40, més o menys. El finançament d'aquestes aliances és 5 milions per 3 anys, amb un cofinançament del 20% per cada universitat, que poden fer extensió a 4 anys més després de passar una avaluació. Ara bé, el cost estimat per assolir el nivell d'acció que hem plantejat, que es demana, és d'uns 15 milions per projecte. I ara el que està fent la Unió Europea és alineant altres convocatòries amb finançament, vinculant finançament a aquestes aliances. Per exemple, ara ha sortit una convocatòria en el programa H2020 d'uns 2 milions d'euros per cada aliança. I aquesta és la idea. Volen alinear, no totes, però gairebé la gran part d'aliances, fins i tot les de recerca, amb aquest projecte europeu de construir el model d'universitats europees del futur. També els governs dels Estats membres estan a l'expectativa del que aquesta iniciativa donarà de si. I qui més o menys està donant, dels països, està donant facilitats per crear l'entorn d'experimentació que es demana. Entre altres coses, ajudar a trencar les barreres legals actuals per contribuir a crear una societat europea i preparar els nostres titulats per resoldre reptes socials des d'una visió transdisciplinar, que no solament suposa integrar camps de diferents disciplines acadèmiques, sinó també diferents actors, incorporar professionals i membres de la societat civil per abordar aquests reptes amb més capacitat d'èxit. La nostra aliança, la CHARM EU, està la primera en apropar-se a les agències de qualitat nacionals dels països que representen i també els ministeris per poder experimentar. Vam fer una reunió a Budapest de tots les agències dels països implicats a l'agència per veure com a l'aliança, perdó, per veure com podíem trencar aquestes barreres que tothom ja coneix i pateix. En aquests moments estem a l'aparador d'Europa i s'espera de nosaltres, les empreses europees, innovació i orientació als reptes socials i sobretot als objectius de desenvolupament sostenible. El projecte va començar el novembre, l'1 de novembre,
hi ha diferents equips internacionals relacionats amb els diferents àmbits d'actuació que s'explicaran després. En cada un d'ells participen dues persones de cada universitat. A més, la UB va constituir 7 equips de treball interns que donen suport a aquests equips internacionals, en el qual estan representades totes les facultats, degans, vicedegans, estudiants i membres del PAS de les unitats implicades. Són els work package, que nosaltres diem amb la terminologia del projecte. Com deia al principi, les 17 aliances van començar a treballar a finals de 2019, 4 mesos abans de l'impacte del Covid-19. Sabem que per tota la comunitat universitària és un moment que demana molt esforç, ja ho sabem. Ara bé, lluny d'aturar el projecte, la Unió Europea ens està demanant que integrem a la nostra anàlisi i en els nostres pilots, programes pilots, com afrontar les pandèmies del futur des de la recerca i la innovació, però també des del model universitari de futur. La UB de ser-hi entre aquestes 40, i la UB ha de ser entre aquestes 40 aliances futures. Us agraeixo molt el vostre interès per formar part d'aquesta iniciativa de futur, especialment amb les circumstàncies que ens envolten. Avui, com sabeu, hem de parlar sobre els cafeters i, a continuació, la senyora Meritxell Chaves portarà el control de la reunió i la doctora Núria Casamitjana també ens farà una presentació del que suposa aquest nou pas dintre la construcció d'aquesta aliança. Moltes gràcies. Vols afegir alguna cosa? Vols que... Un segon. Perdó? Sí, voleu. No, vaig a posar l'agenda un segon. No, esto no. Núria, vols comentar l'agenda i després passo al vídeo? Sí, gràcies Meritxell, gràcies rector per la presentació i bon dia a tots i totes. Passarem un vídeo que explica la iniciativa de les universitats europees. Després jo passaré a fer una breu presentació de CHARM-EU en termes generals i com estem avançant. I a continuació la doctora Glòria Robert presentarà el tema dels Knowledge Creating Teams i, finalment, obrirem la part de preguntes i respostes. I jo crec, Meritxell, que pots connectar ja el vídeo. Vaig a veure si lo sé hacer. You can't do this.
Sembla que no hi havia so. Bueno, en tot cas, això és públic i us ho penjarem. El link està en la presentació, com era, com tot el que deien per àudio és el que estava per escrit. Pues, Núria, si vols. Bé, doncs jo passaré a presentar breument què és la xarxa i com estem avançant en el treball dels diferents grups de treball de CharmEU. En aquesta diapositiva veieu quines són les universitats que ja ha esmentat el rector, el Trinity College de Dublín a Irlanda, la Universitat d'Utrecht a Holanda, ELTE a Hongria i la Universitat de Montpellier a França, conjuntament amb la Universitat de Barcelona. Aquí teniu els punts essencials del projecte, que pretén crear un nou model de governança de cooperació multiinstitucional que permeti la cocreació i el treball conjunt entre els diferents actors de la comunitat universitària i de la societat. Un model en què tant estudiants com el personal de les universitats treballin en un entorn multicultural i de multilingüe, en què es dissenyin programes que estiguin d'alguna manera orientats a la resolució transdisciplinar dels problemes que enfronta la nostra societat, el nostre món, de manera que els estudiants puguin també dissenyar el seu propi itinerari d'aprenentatge i sota el lema de reconciliar la humanitat amb el planeta. Volem que sigui innovador i que les estratègies d'aprenentatge es basin en el triangle del coneixement i, finalment, un model que sigui sostenible en el temps de cara al futur. Aquí teniu un esquema que representa els diferents paquets de treball de Work Packages del projecte i qui els lidera. A la part de dalt podeu veure el Work Package 1, que és transversal, que és el de gestió del projecte liderat per la Universitat de Barcelona. I a l'esquerra hi ha els diferents Work Package, el Work Package 2, que és l'encarregat de dissenyar el futur model de governança i gestió liderat per la Universitat de Montpellier. El Work Package 3, de disseny curricular, liderat pel Trinity College de Dublín. El 4, molt lligat amb el 3, que són les estratègies d'ensenyament i aprenentatge liderat per la Universitat d'Utrecht. El 5 i el 6, liderats per ELTE, a Hongria, sobre mobilitat i inclusivitat. El Work Package 8, que és el que ha de desenvolupar tot el toolkit, la caixa d'eines que ha de permetre que aquest model sigui transferible. El Work Package 7, que ha de liderar els pilots. I, finalment, un Work Package 9 de sostenibilitat i disseminació de comunicació, que és també transversal. En la diapositiva següent, es representa una mica quina és el timeline, quina és en els 3 anys que dura el projecte. El primer any, 2020, és l'any de creació, de crear els prototips i de fer micropilots. El projecte va començar el novembre del 2019 i el primer any tanca l'octubre de 2020. Hi haurà una conferència anual que serà presencial o virtual, si les circumstàncies no permeten que sigui presencial. L'any 2, bàsicament 2021, és l'any de preparació, de selecció, captació dels estudiants pel màster pilot, que és un dels deliberables del projecte en aquests 3 anys, planificació, preparar materials i preparar la implementació d'aquest màster, que finalment en l'any 3 s'haurà d'implementar tant el màster com els mòduls d'aquest màster i tot el que suposa les beques de mobilitat i d'inclusivitat dels estudiants per finalment aconseguir, després d'aquests 3 anys, tenir un model d'universitat CHARM, de col·laboració universitària i d'aliança CHARM-EU, que pugui continuar desenvolupant la seva activitat,
un toolkit de recursos transferibles, un programa de màster, mòduls que es puguin ofertar a través de les diverses universitats i dels diversos programes, amb materials d'accés obert i una primera promoció de 100 graduats. Al final de cada any hi haurà una conferència anual on es presentaran tots els resultats. Quin és l'estat de la situació del projecte en aquest moment? Com us deia, vàrem començar, el projecte es va iniciar el novembre de 2019 i fins ara s'han posat a funcionar tots els equips, els work packages, tant els interuniversitaris internacionals com els equips interns de cada universitat. Va costar al principi posar, no sé si algú està passant les diapositives, però estan saltant, Meritxell. Sí, jo no les toco. I teòricament... A mi m'estan saltant sense que jo doni l'ordre de passar de diapositiva. Si algú està tocant les fletxes de baix, no sé si és que tenen capacitat, però, si us plau, no ho feu. Ella les mou. Val. A veure, ara, aquí. Aleshores, hem posat en marxa tots els equips. Els equips han estat operatius el mes de gener. Ha calgut fer reajustaments, hi ha hagut canvis. Algunes universitats han anat més ràpid que altres a constituir aquests equips interns i internacionals. En els primers 3 mesos es van executar els plans de treball com estaven previstos. Es va poder fer el primer informe de progrés i va tenir una primera reunió a finals de febrer a Dublín, on es van posar en comú tots aquests avenços dels diferents grups de treball. Posteriorment, i com a conseqüència de l'impacte de la pandèmia de Covid, al mes de març i abril, els plans de treball han sofert alguns retardaments, com era normal, algunes reunions presencials no s'han pogut... No han pogut tenir lloc, tot s'ha hagut d'avançar fent reunions virtuals i d'alguna manera això ha endarrerit alguns dels plans de treball previstos, però s'està intentant superar aquestes dificultats i avançar segons el pla previst. Es mantenen el nivell d'ambició. Sobretot s'han retrasat algunes de les activitats relacionades amb el Work Package 2 de governança, però en qualsevol cas es pretén tenir tot el que està previst per la reunió a l'Assemblea General de Rectors, que estava prevista presencial el mes de juny i finalment haurà de ser virtual. L'ambició és tenir programes europeus amb títols conjunts, supranacionals i que puguin ser acreditats per consorcis d'agències de qualitat europea, opció que ja contempla la Comissió Europea. El Work Package que ens ocupa més avui és el Work Package 3, que és el de disseny del currículum. Està en fase de desenvolupament la proposta de màster, un màster que està relacionat està a l'entorn dels objectius de desenvolupament sostenible, amb uns àmbits que s'han preacordat ja en base a les fortaleses de les universitats participants i que es centren al voltant d'alimentació, d'aigua, vida i salut i possiblement energia. El tema d'avui són els Knowledge Creating Teams, que han de ser transdisciplinars, composats per acadèmics, però no només acadèmics, sinó altres actors, i dels quals després la doctora Glòria Robert donarà més detalls. Les característiques del màster que s'està dissenyant i que ha d'estar a punt per poder ser aprovat per les agències europees a l'octubre-novembre d'aquest any, pretén ser un títol conjunt i únic, no un títol a cada institució, sinó un títol europeu transuniversitari, ha de ser transdisciplinar, impartit no únicament per acadèmics, sinó integrant altres actors del món empresarial i de la societat civil, obert a diferents temàtiques, que ja hem comentat, on l'estudiant dissenyarà el seu propi currículum i tindrà que assolir un repte, un challenge relacionat amb els objectius de desenvolupament del mil·lenni. Acceptarà perfils d'accés diversos en base a la seva transdisciplinaritat,
Es pretén que tingui 90 crèdits de CTS amb una part obligatòria de 30, un projecte final de 30 i 30 optatius i s'està en aquest moment decidint quines seran les opcions de finançament d'aquests màsters. Els altres Work Packages, que estan relacionats també amb el 3, la situació en aquest moment, pel que fa al Work Package 4, està treballant conjuntament amb el 3. Estan desenvolupant una guia pedagògica, una guia per a la creació de l'estructura del programa i els seus continguts, l'entorn d'aprenentatge virtual, així com els principis d'avaluació dels estudiants. El Work Package Mobilitat, liderat per ell, la mobilitat està integrada en el currículum, no és una part addicional del mateix, i aquest Work Package ha creat una matriu de diverses tipologies de mobilitat que s'ha compartit amb la Comissió Europea perquè pugui tenir-ho en compte de cara al nou programa Erasmus+. Pel que fa a la inclusivitat, també liderada per la Universitat d'ELTE, s'ha fet una anàlisi del que existeix a cada universitat i s'està preparant un pla d'inclusivitat conjunt que serà transversal a tots els Work Packages. El Work Package 7, el pilot, està treballant amb els Work Packages 3 i 4 per tal de veure quins són els micropilots que es poden implementar en la fase preparatòria abans de la implementació del màster. Estem parlant d'una summer school, però el format de la mateixa, que havia de ser inicialment presencial aquest estiu, en aquests moments s'està repensant tenint en compte l'entorn actual. El Work Package 8 és el que haurà de desenvolupar el toolkit i de moment està fent seguiment amb tots els Work Packages per veure com haurà de ser aquest toolkit. I finalment el Work Package 9, bàsicament el Work Package de comunicació, està treballant en la pàgina web, s'ha creat la imatge de l'aliança i s'està avançant en la pàgina web, newsletter intern, un vídeo explicatiu de com anem avançant. I, finalment, el Work Package 1 de gestió del projecte, liderat per la Universitat de Barcelona i que té ja en marxa un Project Management Team que es reuneix anualment i l'Assemblea de Rectors. I en aquests moments estem en fase de crear un comitè assessor extern, un Advisory Board. Bé, els propers passos són, per una part, la creació dels Knowledge Creating Teams, que necessitem per al disseny del màster. Com ha esmentat abans el rector, estem treballant conjuntament totes les universitats en preparar una proposta per aquesta convocatòria de l'Horizon 2020 de 2 milions d'euros per cada universitat de l'Aliança per donar suport a l'alineament de la recerca en les universitats amb els objectius de CharmEU. Hi ha hagut reunions virtuals amb els ministeris i amb les agències i properament, el mes de juny, hi haurà una altra amb tots conjuntament. L'Assemblea de Rectors ja hem dit que tindrà lloc el 10 de juny de manera virtual. Es presentarà CharmEU amb un webinar a la conferència anual de Coimbra el 10 de juny. La Comissió Europea ha organitzat una reunió amb totes les aliances i els estats membres el 12 de juny. I tindrem assemblea de rectors 19 i 20 d'octubre, si és possible fer-la presencial a Barcelona i, si no, de manera virtual. I després d'aquesta visió molt general del projecte, després tindreu oportunitat de fer preguntes. Li cedeixo la paraula a la doctora Glòria Robert perquè ens parli amb més detall del què suposen els Knowledge Creating Teams, com s'han de constituir i quines són els seus objectius i les tasques que han de desenvolupar. Glòria, pots continuar amb la presentació. Gràcies. Bé, bon dia, gràcies. Per començar, doncs, una mica el que s'havia plantejat ja s'ha comentat, és parlar de que un dels principals reptes, no, que es plantegen per aquesta aliança, per el CHARM, és desenvolupar aquesta nova estratègia d'ensenyament i aprenentatge basada en coneixements de recerca, de la pràctica, etc. I generar un model, i no només un model, sinó també aquestes eines, aquest toolkit que després pugui ser implementat a la futura Universitat CHARM i per altres universitats, d'acord? Llavors, aquest model s'haurà de posar a prova i això es farà a través d'aquest màster pilot de 90 crèdits del que es parlava, que és un màster
challenges, en reptes globals, d'acord? Llavors, els KCTs, aquests Knowledge Creating Teams, doncs serà un grup d'experts de totes les àrees disciplinàries i seran ells qui hauran d'ajudar a dissenyar doncs, precisament el contingut d'aquest màster que servirà com a pilot de tota l'experiència educativa CHARM, d'acord? Llavors, bueno, algunes coses ja s'han comentat també, però per una mica centrar de què estem parlant, doncs, els principis educatius del CHARM són bàsicament els que podeu veure, bueno, està potser una mica petit en aquest gràfic dibuix. Un dels principals és que l'ensenyament és challenge driven, és a dir, que està motivat, està guiat per un repte personal, professional que té l'estudiant i que aquest és el que dirigeix per on van els seus estudis, quins mòduls fa, quin serà el seu projecte de final de màster, etc. Una altra de les principals característiques de la CHARM és que és la que quan s'aborda un tema, aquest es tractarà des de diferents disciplines, no? I a la vegada que s'intentarà fer des de diferents disciplines, també això es farà compatible amb l'aprofundiment disciplinari de dins de cadascuna, doncs anar a aprofundir, no? Com dèiem, en els coneixements d'aquesta disciplina que després es combinaran amb d'altres, no? I una mica, per tant, els estudiants aniran, com si diguéssim, dissenyant quin camí aniran seguint per aquests estudis. Un altre dels principis és que és un aprenentatge situat, no? Autèntic, perquè s'ha de donar resposta o l'estudiant intentarà plantejar un repte que donarà una resposta a un problema real del món real, no? I que per tant, com deien, doncs, serà autèntic. També està relacionat molt amb l'ús de tecnologies, amb desenvolupar competències transversals que ajudin a l'estudiant doncs, a dur a terme el seu repte. També és un ensenyament basat en la recerca i que intentarà estar molt connectat amb el món de la recerca. Student-led, com dèiem, no? Conduït pel propi estudiant i centrat en l'estudiant i, a més, doncs, també, per suposat, es tindran en compte aspectes de sostenibilitat. D'acord? Doncs aquests principis educatius del CHARM són la guia que fomentarà el disseny de l'experiència educativa CHARM i aquesta visió, no, que té aquesta aliança, doncs pretén oferir una experiència d'aprenentatge que sigui veritablement oberta, veritablement plural, inclusiva i flexible als estudiants. D'acord. El màster, com dèiem, bueno, no sé si es veu molt bé, però el màster, aquest pilot en Global Challenges, que serà el que es farà, començarà a impartir-se al setembre del 2021, s'ha centrat en tres temes, no? Com explicava la Núria, doncs, una mica a partir dels camps forts de les universitats membres de l'Aliança. I aquests tres temes són Life and Health, el primer, el segon és Water, el tercer és Food i Energy està en discussió perquè no acabem. Els tres primers segurs que es faran, l'altre, doncs, pel moment sembla ser que no s'arrenca. D'acord? Llavors s'han escollit aquests temes de recerca que estaran curts, que estan connectats amb els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. Pel que fa a l'estructura, a l'arquitectura d'aquest màster, serà un màster de 90 crèdits STS que estaran repartits en tres fases. La primera, que és la preparatòria, de 30 crèdits. I en aquesta, en principi, hi haurà tres mòduls de 10 crèdits cadascun que donarà per als estudiants en competències transversals que els prepararan precisament per poder fer després aquest aprenentatge transdisciplinari i basat en el seu repte. També donaran formació en coneixements bàsics sobre els objectius de desenvolupament sostenible i també els hi donaran competències en recerca. D'acord? Llavors, la segona fase, que és la flexible,
Aquesta ja, els estudiants, impulsats pel seu repte, no? el que volen donar resposta, doncs començaran a triar mòduls dins d'aquests tres temes que, com dèiem, doncs, seran claus, no? es treballaran a fons dins d'aquest màster. I, en principi, hi haurà per cadascun dels tres temes 30 crèdits que estaran alhora, no? aquests mòduls composats per assignatures de 5 crèdits cadascuna, hi haurà 6 assignatures, per tant, seran 18 mòduls. No? Al final, 3 temes per 6 mòduls cada tema, doncs 18. I finalment hi haurà una tercera fase, que és el capstone, no? el projecte final, on els estudiants també, doncs, d'acord amb el seu repte, no? doncs, i treballaran també coordinats amb equips de recercaires i impulsats pels KCTs també, etc. Doncs donant resposta al repte que s'havien plantejat fent aquest treball de final de màster. Llavors, què és un KCT i quants n'hi haurà? Bé, doncs els Knowledge Creating Teams, aquests grups de creació de coneixement, són grups col·laboratius on hi haurà acadèmics, investigadors, actors extracadèmics també, doncs, de l'empresa tradicional, de les empreses socials, membres de govern, grups d'interès de la comunitat, etc. I fins i tot hi haurà estudiants i aquests grups externs, a més, seran de diferents àrees, no? Integraran diferents àrees per treballar a cadascun d'aquests temes. Llavors, la seva funció principal serà dissenyar els mòduls de la fase 2, d'aquesta fase flexible de què parlàvem, del màster. I, a més, fer docència, avaluar els estudiants dins d'aquesta fase i la fase tercera també ajudar-los amb el seu treball de final de màster. Ara començaran sent uns equips de treball més reduïts, però la idea és que més endavant doncs, començaran només acadèmics, com si diguéssim, i més endavant s'incorporaran doncs, els altres actors, no? s'engradiran aquests Knowledge Creating Teams i fins i tot esdevindran, doncs, la idea és que esdevinguin Knowledge Communities. D'acord? Llavors, inicialment es faran tres equips, un per cadascun dels temes, un de food, un de water i un de life and health. I la idea és que ara, inicialment, en aquesta primera fase, cada universitat aporti dos membres a cadascun d'aquests tres temes. Per tant, de la Universitat de Barcelona, no? 6 acadèmics que passaran a integrar doncs, aquests inicials KCTs. D'acord? I com dèiem, més endavant, no? doncs necessitarem més gent, incorporarem més acadèmics, més recercadors, etc. Llavors, per què ser membre d'un KCT? Per què formar part? Doncs perquè ajudarà, bueno, em sembla que hi ha preguntes, però si no us importa, acabem, que ja queden molt poques diapositives i després obrim de preguntes per aclarir punts concrets. Llavors, per què ser membre d'un KCT? Doncs perquè això implicarà participar en la redefinició, no? com deia el rector al començament, de l'Espai Europeu d'Educació Superior, ara que les universitats europees estan sent un banc de proves per futurs consorcis universitaris, perquè implicarà formar part d'un grup que crearà un model d'ensenyament innovador, centrat en l'estudiant, autodirigit per l'estudiant, que integrarà recerca i docència, interdisciplinari, obert a tothom, etc. Perquè et permetrà també crear un currículum flexible relacionat amb els objectius de desenvolupament sostenible, permetrà col·laborar amb grups d'interès, amb stakeholders, no? i amb acadèmics d'altres universitats europees i també per crear un entorn de creació i d'aprenentatge de coneixement multicultural. I finalment, què és el que fa un KCT, què és el que haurà de fer? Doncs haurà de crear un programa coherent que puguin desenvolupar els seus reptes personals i professionals i que s'assoleixin els resultats del programa. No? Per tant, es treballarà, com dèiem, amb equips multidisciplinars i multiculturals per definir espais problemàtics, no? i relacionats amb els SDGs.
Es connectarà els experts de diferents disciplines amb aquests espais problemàtics. Es crearan mòduls transdisciplinaris per ensenyar als estudiants sobre aquests espais problemàtics. Podreu utilitzar i compartir amb els altres acadèmics que participaran en els KCTs la vostra xarxa, els vostres contactes, el vostre network, per involucrar doncs, també doncs, això, grups d'interès externs o stakeholders externs, per definir els reptes i també podreu proposar habilitats i competències claus per l'aprenentatge basat en reptes i podreu ensenyar i avaluar els estudiants en aquests camps. D'acord? Una mica la idea dels KCTs és, com estem dient tota l'estona, no? Mirar d'ajuntar diferents perfils, investigadors, educadors, de diferents camps de coneixement, no? I per això una mica també a la crida que hi havia per presentar candidatures, doncs, si veieu, a la justificació doncs, es podia justificar des de diferents punts de vista, no? Per àmbit de recerca, per àmbit de docència, relacionat amb els SDGs, relacionat potser també amb innovació docent, etc. Doncs, per part meva, una mica això és el que havia pensat explicar i ara, si us sembla, doncs obrim la Meritxell, em sembla que torna a agafar el mando i obrim preguntes, de preguntes. Bueno, li torno la paraula a la Núria, sí. Ho deixo aquí. Moltes gràcies, Glòria. A més de la Glòria, tenim a la doctora Laura Costa, també hi ha la doctora Olga Pujol-Ras, que també estan liderant els Work Packages 3 i 4 com conjuntament amb la Glòria. Per tant, si hi ha preguntes que voleu contestar, podeu fer-ho. Aleshores, tenim algunes persones que han demanat la paraula i algunes preguntes i passarem aquesta sessió de preguntes. La primera pregunta és de la doctora Carmen Vidal. I és, s'entén que els alumnes del màster es desplaçaran per les diferents universitats participants? I una segona pregunta, cada universitat participarà en un dels temes focus o poden participar en tots tres? Glòria, Laura, Olga, voleu contestar vosaltres? Sí. La idea és que els estudiants, una mica, com dèiem, cadascú tindrà un repte personal i, per tant, cadascú una mica acabarà fent un recorregut diferent i acabarà escollint assignatures dels mòduls que encaixaran millor per ajudar-lo després a donar resposta a aquest repte. I, per suposat, la idea és que això funcioni doncs de manera absolutament, com si diguéssim, integrada a totes les universitats que hi participen. Per tant, potser un mòdul, i no estem pensant una mica en la mobilitat que hi havia fins ara, que era una mica, doncs, me'n vaig a un lloc i faig 6 mesos allà i torno, sinó que la mobilitat, la idea, ara perquè serà un màster d'un any i potser serà més complicat, però la idea és que aquest mateix model s'ampliï després a tot tipus d'ensenyament universitari. I, per tant, la idea és que sí, que els estudiants, doncs, potser un mòdul el facin aquí o una assignatura aquí, l'altra en l'altra universitat, que és on hi ha un expert en aquell camp, després potser s'integren en un fer el projecte final en una altra universitat, etc. I a més això s'anirà combinant amb docència presencial, docència online i blended. Potser estaràs allà però faràs una de les assignatures a una altra universitat i tu vens d'aquesta, que era on havies començat, etc. Per tant, la idea és que la mobilitat sigui la norma, no? Podríem dir, a veure si aconseguim que facin una universitat, i una mobilitat, sinó que la mobilitat serà una mica la norma i per fer aquest recorregut interdisciplinari, com no a tot arreu tindrem experts en totes les disciplines, en tots els temes, doncs la idea és que es moguin la mobilitat del PDI, del PAS, per donar respostes, potser de vegades serà més fàcil que es mogui el professor que no pas els estudiants, molts cap a noció. No? I l'altra pregunta, ara no recordo com anava la segona. Cada universitat participarà en un dels temes focus o pot participar en tots tres? La idea és que participin en tots tres. Sí, sí. Molt bé. Doncs tenim una persona que ha demanat aixecar la mà, que és la doctora Maria Teresa Costa. Si vols, pots activar el micro per parlar. Bon dia, gràcies. Bon dia, rector. Bon dia a tots. Si volia preguntar quins han estat els criteris per elegir els temes.
I per què energia té aquest interrogant, donat que és troncal el paper de l'energia en l'assoliment dels objectius de desenvolupament sostenible? La Universitat de Barcelona està molt ben posicionada en investigacions de referència internacional i, a més, hi ha excel·lents relacions internacionals i en el món empresarial. Em podíeu donar resposta a aquesta pregunta, a aquestes preguntes, sisplau? Gràcies. Bé, si voleu començo a contestar jo i després els altres representants en els grups de treball poden contestar. Energia ha estat com a tema, no ha estat eliminat totalment. Som conscients de la potència o de l'experiència que hi ha a la Universitat de Barcelona i intentarem que aquest tema continuï, però s'està discutint amb les altres universitats si es comença amb els altres tres temes inicialment i després s'incorpora energia. No sé si voleu afegir alguna cosa en relació a aquest punt, Olga, Laura, Glòria. Hola, disculpeu. No. Sí. Hola? Hola, disculpeu. Sóc la Laura, sí. Bé, poder posar èmfasi una mica amb el que dèieu, que energia, poder inicialment, sí que s'ha considerat com a tema, però per tirar endavant aquest projecte pilot, començar inicialment amb aquests altres tres temes, però sempre tenim molt present i superimportant que com comentàveu, energia és molt transversal també dins d'aquests altres tres temes. Per tant, de certa manera, la seva presència hi és, però de forma una mica més transversal en els altres tres temes. Gràcies, Laura. Tenim una pregunta de la doctora Marc Campins, que pregunta quina diferència hi ha entre un màster conjunt clàssic i aquest màster, és a dir, què aporta respecte al model que ja coneixem de màsters conjunts. Glòria, Olga, voleu contestar aquesta pregunta? Bé, de cara als estudiants, una de les diferències més importants és el tema de que els estudis estan dirigits per un repte personal o professional que té l'estudiant, d'acord? I, per tant, doncs, a diferència una mica del que trobem fins ara, on l'itinerari està dissenyat, i els estudiants s'hi apunten i potser fan una part del contingut, una part de les assignatures els interessen, però les altres no entenen molt bé perquè estan allà o potser no acaben traient un profit. No tothom ho aprofita tot, no? Sinó que a diferència d'això, en aquest màster, no? Doncs l'estudiant té una motivació intrínseca, que això també pensem doncs, que i personal, que ajudarà que sigui un aprenentatge més profund. Pensem que també és un ensenyament que els dona moltes competències, no? De cara al seu futur professional, per plantejar-se preguntes, per saber com respondre, per tenir un pensament crític, per tenir tot tipus de competències de recerca, etc. I a més, doncs, una mica cada estudiant va seleccionant un itinerari, un recorregut que l'ajudaran a donar resposta amb aquest repte, no? Amb aquesta gran pregunta que vol respondre. Per cert, que també en alguna de les preguntes escrites, aprofito he llegit que si serien sempre individuals o en equip, els reptes poden ser individuals o pensem que moltes vegades també es treballaran en equips. Poden ser de l'estudiant o potser pot donar resposta a un repte que ha llançat doncs, un ajuntament o una ONG o una empresa. Algun tema relat amb aquests tres grans temes, doncs pensem que potser l'estudiant pot decidir treballar amb allò i la idea també és que treballin, quan treballen en equips, no només amb els acadèmics, els recercaires i els stakeholders, sinó també que treballin amb estudiants que potser provenen d'altres disciplines i que això també serà molt enriquidor per tots ells. Intentant respondre a una segona pregunta de la doctora Campins, la idea és que aquest màster s'acrediti
conjuntament amb totes les agències europees, seguint el que s'anomena la European Approach, que és un dels països que inicia el procés d'acreditació a través de l'agència d'aquest país amb representants de les altres agències, però l'acreditació del màster és única. El títol del màster és únic i tot el procés és a nivell europeu, conjuntament totes les universitats, a diferència dels títols conjunts que en aquest moment s'han d'acreditar a cada país i el títol també s'ha de tramitar a cada país. Continuem amb les preguntes en el xat. Hi havia una altra sobre energia, però crec que ja ha estat resposta. Hi ha més preguntes sobre com s'escullen els reptes. Laura, vols ampliar una mica més com s'ha arribat a aquests 3-4 temes inicials i per què no s'inclouen altres reptes o altres temàtiques? Sí, sí, per suposat. A veure, sempre hem d'entendre que aquests 3-4 temes s'han d'entendre en un context el més ampli possible. I com vam arribar a ells? Es va fer un estudi previ de totes les fortaleses de les diferents institucions que participem. Aleshores, aquestes fortaleses a nivell, per exemple, de recerca, ens van portar a focalitzar aquests tres temes. Hi va haver un estudi bibliomètric darrere i també un estudi a nivell de institucions, de grups de recerca, d'instituts de recerca, etcètera, de cada una de les institucions. I això va acabar focalitzant aquests temes. Però m'agradaria realment transmetre la idea de que aquests temes s'han d'entendre amb la màxima generalitat possible i que dintre del tema de menjar, per exemple, de food, hi estan superbenvinguts tot el que són àmbits d'humanitats i coneixements, i no només estem pensant doncs, en coneixements relacionats amb el que clàssicament entendríem per food o per menjar. Sí, penseu que l'aproximació del màster és molt transdisciplinar, o sigui, qualsevol d'aquestes temàtiques pot ser d'alguna manera abordada des de diferents disciplines amb un sentit molt ampli i aquestes disciplines poden treballar conjuntament. El doctor Miquel Vidal ha fet algunes preguntes, jo crec que algunes tenien relació amb els reptes i s'han contestat, com s'organitzaran els estudiants per donar resposta als reptes individualment en petits grups. Atès que parlem d'uns 100 estudiants, en quants reptes estem pensant? Un alumne passa a la fase 2 de reptes, un cop hagi finalitzat la fase 1, o poden suggerir-se les dues fases de forma simultània? Glòria, Olga, Laura, voleu contestar una mica sobre com funcionarà el tema dels reptes i els estudiants i les diferents fases i si han de ser reptes individuals o en grup? Sí, en principi, primer faran la fase preparatòria, no? Que serà 30 crèdits i serà una cosa així com un trimestre, un quatrimestre. Després faran la fase flexible, on hi ha llibertat per escollir assignatures entre diferents mòduls, diferents universitats, etc., com parlàvem abans. I faran, no? Que això serà un segon trimestre i, per tant, la faran a continuació de la preparatòria. I, finalment, hi haurà aquesta tercera fase d'un altre trimestre per desenvolupar un treball de final de màster, un capstone, d'uns 30 crèdits. D'acord? I aquí serà on l'estudiant, alguns faran el repte individual, els altres el faran treballant en equip amb membres d'altres universitats, en grups de recerca, com comentava el Francesc Sabrià, potser estaran en un grup de recerca, però a més treballaran amb algú altre de no sé quina altra universitat. O sigui, la idea és que hi hagi molta flexibilitat i, com si diguéssim, doncs, que els estudiants puguin en cada moment doncs, agafar allò que necessiten i puguin treballar on necessiten per poder donar resposta. De vegades s'integraran en un grup de recerca que està treballant aquell mateix tema, no? I per allà doncs, això ajudarà a avançar i a aprendre en recerca també l'estudiant, etc.
Després, que preguntaven si en el camp de les humanitats, com l'art, o sigui, per ara només s'està plantejant per fer una prova pilot aquest màster, que serà de 90 crèdits i que s'ha de fer el setembre de 2021. Però, o sigui, tot el projecte CHARM és fer una proposta per com serà la universitat del futur i, per tant, la idea és que després, no, això, un cop provat i que funcioni bé, etc., doncs s'ampliï i que es puguin presentar més títols, no, de tots els camps, una mica amb aquesta mateixa filosofia, amb aquesta visió o principis educacionals dels que parlàvem abans. Gràcies, Glòria. Hi ha una pregunta sobre si els estudiants tindran algun tipus de finançament per a les estades, desplaçaments, matrícules. Aquest és un tema que s'està treballant als equips internacionals i també interns de cada universitat. Estan treballant en propostes de com es farà el finançament d'aquest màster, tant des de l'aspecte de les matrícules com tots els aspectes relacionats amb beques i que facin, cobreixin també els desplaçaments i la mobilitat. No hi ha una proposta encara concreta sobre la taula, s'està treballant amb això i es compartirà properament quan es tinguin, s'estan considerant diferents models. I quan es tingui clar quin és el model acceptat per totes les universitats i compartit, es compartirà. De totes maneres, si hi ha suggerències o hi ha idees, es poden fer arribar al mail de CHARM.EU Office per tal de que els equips que estan treballant amb això puguin valorar-ho. No sé, Glòria, vols fer alguna aportació en aquest punt? D'acord, doncs tenim una... Joaquim ha aixecat la mà. Joaquim, pots activar el micro i fer la teva pregunta, si us plau. Sí, sóc en Joaquim Gutiérrez, de Biologia. Primer, destacar que la gran diferència és que són 90 crèdits, mentre que els nostres màsters fins ara són 80. I llavors jo la meva pregunta era de que existint màsters actuals, es podrà aprofitar assignatures que dintre de les diferents temàtiques ja estan, dintre de l'alimentació, per exemple, hi ha diferents màsters funcionant a la UB que ja ofereixen tot un material d'assignatures. Es podran aprofitar aquestes assignatures per dissenyar el currículum d'aquest futur màster? Gràcies. Gràcies, Joaquim. Glòria, vols contestar tu? Sí, la veritat és que, home, el contingut segur que es podrà aprofitar i es, vull dir que, però encara no està clar fins a quin punt les assignatures coincidiran, o sigui, el que no farem és com que ja tenim això, oferim això, perquè a més també aquests timings i com s'oferiran i en quin moment, etc., potser es faran concentrades, no... Bueno, això ja es fan alguns màsters, no? Però potser es faran concentrades per motius de la mobilitat dels estudiants, potser és més fàcil que vinguin i estiguin 3 setmanes de manera intensiva, però bueno, tot això està molt per decidir. Per tant, a nivell de contingut segur que les puguem aprofitar com si diguéssim tal qual estan, sense canviar res i adaptar la programació, potser no serà tan fàcil. Però bueno, en qualsevol cas, tot això està encara molt per definir. Bé, hi ha algunes preguntes en el xat sobre com es desenvoluparà el procés de selecció de membres dels KCTs. Glòria, pots ampliar aquest punt que crec que no ha quedat suficientment clar en la teva presentació de com serà aquest procés? Sí, per ara, no he entrat per parlar una mica ràpid i després donar temps a respostes. Per ara, una mica el que s'ha decidit és que cada universitat ha d'establir uns criteris que a més es publicaran, es recolliran per motius de transparència, evidentment, dins del projecte. I la idea és que cada universitat, com si diguéssim, tingui una bossa, no?, de possibles candidats a KCTs. Llavors, un cop que tinguem aquesta bossa, es farà una reunió de les diferents universitats perquè, com també s'ha comentat diverses vegades per part de la Laura, la Núria, la idea és que els grups aquests equips de treball, de creació de contingut, siguin tan transdisciplinars o interdisciplinars com sigui possible, no? I, per tant, de vegades el que es farà és dir, bueno, doncs, si no hi ha cap universitat que tingui ningú d'aquest camp i en aquesta, doncs millor que vosaltres aporteu aquest candidat, i etcètera. O sigui, la idea serà una mica com
a portar una bossa, però també de manera coordinada doncs, acabar escollint un equip que sigui tan divers com sigui possible. I l'altra cosa és que, com us dèiem, potser ara no sereu seleccionats per formar part d'aquest primer core, no? de només dos membres per cada universitat, per cadascun dels temes, però ràpidament necessitarem incorporar que creixi aquest equip i, per tant, incorporar més dels altres candidats que potser en un primer moment no sereu cridats a participar en un primer disseny, doncs ara de quines seran les assignatures i quines seran una mica les grans línies del contingut d'aquestes. Després tot això s'haurà de treballar en profunditat, s'hauran de generar aquestes assignatures, el contingut, proposar professorat, etc. I per tant aquí, com us deia, doncs s'hauran d'ampliar i farem servir també, per suposat, doncs, les candidatures que es presentin ara, encara que per ara immediatament no siguin seleccionades. Gràcies, Glòria. Farem una última pregunta perquè falta un minut per les 10 i alguna de les persones que estan participant tenen classe o tenen altres activitats. Farem aquesta darrera pregunta, però en qualsevol cas, després podeu adreçar-nos a les vostres preguntes, dubtes, suggerències al correu de Charmy Office. I aquesta última pregunta és sobre els toolkits. Els toolkits, tot el que s'està fent en el projecte Charmy.eu es vol crear un nou model de cara a les universitats europees, com deia el rector, del 2030 i que sigui un model transferible a altres universitats, a altres grups, a altres màsters i, per tant, tots els recursos es crearan a l'entorn d'aquests toolkits que seran compartits a nivell de totes les universitats, no només les de Charm, sinó d'altres aliances i universitats que no estiguin integrades en aliances perquè puguin aprofitar aquest model. I tanquem la sessió amb una pregunta del doctor Enric Pol, que ja serà l'última i que ha aixecat la mà a l'últim moment. Enric, sisplau. Enric, pots activar el micro? Hola. Ara? Endavant, sí. Vale. Aviam, a mi em sembla molt interessant la iniciativa, a tots els efectes, però hi ha una qüestió que em sembla que seria bo aprofitar. És a dir, estem en una universitat que afortunadament tenim una llarga experiència en projectes màsters internacionals. Hem passat per moltes fases, moltes iniciatives que han reeixit i altres que no han reeixit. Però penso que valdria la pena, independentment de qui siguin els representants que participin en el grup internacional, fer alguna mena d'intercanvi d'experiències i d'aspectes que han funcionat i quins són els problemes reals que trobes en la vida quotidiana per desenvolupar aquest tipus de projectes. Tal, no? Vull dir, Núria, tu coneixes això, fa molts anys estàvem parlant de quan es posaven en marxa, quan estaves de vicerrectora, no? I es posaven en marxa tota la bateria de màsters oficials. Hi ha dinàmiques, formats, estructures molt diferents, hi ha hagut moltes iniciatives en aquest sentit. Jo penso que valdria la pena fer una mena de sentada d'intercanvi, simplement d'intercanvi, per aprofitar el know-how acumulat que potser ajuda a no cometre potser els mateixos errors que vam cometre en alguns moments en què es van intentar portar programes d'aquest estil sense el recolzament institucional que significa aquesta iniciativa per part dels nivells més alts de les universitats o del nivell europeu, quan nosaltres es tractava d'iniciatives més de baix cap a dalt. Simplement compartir el comentari. Sí, Enric, moltes gràcies. Aquest és un tema a considerar, aprendre del que hem fet, del que hem fet bé, del que no hem fet bé i de totes les barreres que hem hagut d'enfrontar. I això és un dels objectius de Charm. I crec que és una bona idea l'experiència amb els que heu estat involucrats amb aquestes iniciatives i recullo la suggerència i la tindrem en compte per seguir treballant. Són les 10 ja i 3 minuts. Us donem les gràcies a tots els que heu participat, a tots aquells
que heu mostrat interès, us animem a que participeu. Estem treballant per les universitats del futur en un moment en què els reptes són molt grans i necessitem idees, necessitem el suport de tots i us mantindrem informats periòdicament de com anem avançant i de com podeu integrar-vos en el projecte. Moltes gràcies a tots i restem a la vostra disposició per qualsevol dubte o pregunta que pugueu tenir. Gràcies i que tingueu un bon dia. Gràcies.